El president de la Generalitat Valenciana, Francisco Camps, va declarar ahir com a imputat en el cas Gürtel. Segons el fiscal, el Bigotes li hauria regalat vestits per valor de 12.000 euros. I el que és pitjor, no li haurien donat el tíquet de compra. Si els vestits no li proven, no se'ls podrà canviar. El president Camps va negar-ho tot. El Bigotes. No tinc ni idea de qui és ese individu. O sea, que no recibió vestidos o regalos similares de su parte. Señor juez, soy una persona modesta y sencilla. Si quieren pueden ir a mi casa, pueden registrar el armario y verán que no tengo otra ropa que la que llevo puesta encima. Muy bien, pues eso es todo, señor Camps. Gracias. Això ha estat més fàcil del que m'imaginava. Segur que no és res important. Em deuen voler vendre alguna cosa.